i hem de manifestar la satisfacció perquè, sens dubte, la Càmera de Comerç és un element d'atracció d'inversions importants, de relació amb l'exterior, en definitiva, de contacte amb tots els sectors, amb tots els sectors econòmics de la ciutat, i per suposat nosaltres estem molt contents d'aquesta col·laboració. Els últims, els bonus comerç que han desaparegut pràcticament en minuts per la seva eficàcia, anem a ficar ara en marxa els bonus mobilitat, que és un altre tipus d'ajuda a les empreses, en aquest cas en les empreses de comerç relacionades amb el tema, i en definitiva també ressaltar tots els aspectes de col·laboració que tenim amb els temes d'innovació, amb els temes de Smart City i amb tots els temes d'aquest tipus que ens semblen molt importants. En aquests moments en els quals els resultats ens permeten dir que continua baixant, encara que molt poquet, l'atur en la ciutat, hem de dir que el treball en temes econòmics és un treball molt important i és un treball que fem en col·laboració amb la Càmera de Comerç i amb les institucions econòmiques, perquè ens sembla en aquests moments que l'Ajuntament ha de preocupar-se precisament de la primera preocupació que té la ciutadania, el seu lloc de treball per a poder desenvolupar una vida en unes condicions raonables.